La sostenibilitat és el primer gran eix en el que es fonamenta el nou full de ruta per al turisme a Eivissa durant els propers 4 anys. Hem d'apostar per aquesta sostenibilitat energètica i també hídrica que fa falta. Són recursos escassos i hem de ser conscients. I el sector ja ha dat una passa molt important aquí. Va per davant, el sector privat generalment va per davant del sector públic. La desestacionalització seria el segon. Per assolir-la es mirarà de millorar la connectivitat. Que efectivament les companyies aèries volin, i no només volin els mesos que els interessen elles, sinó que també volin amb altres mesos. Volem dur més avions, però les companyies aèries fora temporal te diuen març teniu un clima boníssim, però què pot fer un turista? Perquè jo m'han dit que vas a platja en bossa i està tot tancat. El primer que te diuen, que te demanen és un manual, no?, del que és la destinació. Hi ha tota una sèrie de mancances en quant a l'ordenació de l'oferta. Que aquest pla de màrqueting ara ja està treballant amb això. Altra de les línies estratègiques per atraure més visitants fora de temporada serà donar impuls a altres tipus de turisme, com el familiar, el de congressos, l'esportiu, el cultural, el gastronòmic o el de bodes. Representants dels diferents sectors implicats han assistit a la presentació del nou pla. La verdad es que es un buen día. Es un buen día para el turismo, es un buen día para todos, y era hora de que tuviésemos una hoja de ruta que llevamos reclamando desde las asociaciones mucho tiempo. El document crearà una entitat d'intel·ligència turística i cercarà millorar la promoció online a través de l'actualització del web Eivissa Travel.